Bé, soc Àlex Sastre, candidat de Junts per Granollers a l'alcaldia de Granollers i jo mantinc el català sempre i a tot arreu dels països catalans perquè és la manera que tenim per fer que tothom parli el català, per tant preferentment adreçar-nos en català i no canviar d'idioma de primeres. Però no només això, sinó que aquelles persones que ocupem o que aspirem a ocupar llocs de responsabilitat a l'administració, en aquest cas a l'administració local, als ajuntaments, que són una administració de proximitat, que té contacte directe amb els ciutadans, el que hem de fer és perquè aquestes administracions també ho facin, també mantinguin el català, també promoguin l'ús de la llengua catalana en el contacte i en la relació amb els ciutadans. Per tant, des de Granollers ens comprometem també a fer que l'Ajuntament de Granollers parli en català als ciutadans que s'hi adrecin i a mantenir el català també en la relació entre l'administració i la ciutadania. Per tant, des de Granollers apostem per mantenir el català.